Gràcies, presidenta. Diputats i diputades, en tot cas intentarem contestar respecte a les diferents qüestions que ens heu anat plantejant i sense intentar no duplicar el que ha comentat la presidenta de la Federació de Municipis. Abans, quan començava la intervenció, em solidaritzava i feia un reconeixement en aquests municipis del Segrià, però també en aquests que tenen unes mesures diferenciades, però també en aquests municipis de l'àrea de Barcelona que estan patint aquests rebrots més accentuats. A hores d'ara tenim l'anunci que 13 municipis de l'àrea de Barcelona tenen ja una situació d'una regulació diferenciada respecte a quan hem començat la intervenció. Què vull dir amb això? A banda del reconeixement amb aquests alcaldes i alcaldesses, vull dir que estem en una situació canviant. I que estem en una situació canviant on la prevenció, on la bona voluntat de tots crec que és anar per un camí conjunt, i ho deia ara la presidenta de la Federació. Per tant, el principi de bona voluntat no el podem detreure mai, i per això deia que moltes vegades, abans amb la intervenció, que moltes vegades no hem de, en moments de crisi, com aquesta sanitària, el temps ens porta a reflexionar i a fer un balanç i a fer un examen i una avaluació de com s'han fet les coses, que totes es podrien fer millor o que totes es podrien fer diferent, però que en qualsevol cas no és un tema d'haver-ho fet millor o pitjor, sinó de buscar el moment d'immediatesa que ens porta a donar una resposta ciutadana. I per això em referia a que la immediatesa moltes vegades no entén de colors polítics ni de pluralitat, sinó que el que entén és de la necessitat d'actuar amb l'urgència i la celeritat que toca. No per debatre o per abstreure de la necessitat de donar-li un contingut ideològic a les polítiques públiques, que per descomptat això sempre és així i ha de continuar sent així. I per tant, això és la riquesa del nostre dia a dia de les institucions. En qualsevol cas, parlàvem i parlem de tot el que és la situació econòmica de la sostenibilitat financera dels ajuntaments, a diferència de moltes altres qüestions que hem anat comentant i que heu anat plantejant. La sostenibilitat financera dels ajuntaments, nosaltres quan parlem de l'alliberament dels romanents com a Associació Catalana de Municipis, no és que ho parlem avui. El passat 11 de març, amb la primera reunió que vam tindre amb el president de la Generalitat, ja li vam demanar al president, abans de decretar-se l'estat d'alarma, que una de les coses que havien de fer bandera era aquesta. El 20 de març, amb una carta dirigida també al president del Govern de l'Estat, com a Associació Catalana, també demanàvem això. I després, amb els manifests municipalistes i el decàleg de reactivació socioeconòmica que vam acordar amb la Federació de Municipis de Catalunya, l'ACM, també ho reclamàvem. Per què? Perquè, com deia abans, no tindria cap altra lògica que els estalvis dels propis ajuntaments vagin a dirigir-se a la pròpia conciutadania. Per tant, quan la diputada de Catalunya en Comú em preguntava sobre la valoració de la proposta del Ministeri d'Hisenda, nosaltres de proposta oficial damunt la taula no en tenim cap, més enllà del que ha sortit en premsa, entenem que nosaltres continuem amb la reivindicació i la reclamació, que és que els romanents provinents dels estalvis dels ajuntaments han de reinvertir-se amb la reactivació socioeconòmica dels propis ajuntaments. I també ficar de manifest que hi ha ajuntaments que això no ho tenen i que per tant no tenen aquesta possibilitat, tal com deia la senyora Arnau ara fa un moment. Per tant, vol dir que amb aquests fons estructurals que en tot cas o de la diferència d'haver un fons de compensació també que permeti en aquests ajuntaments tindre una situació de liquiditat i de reactivació més enllà de la situació financera dels estalvis que pugui haver tingut durant aquests 7 anys. Això en resposta a la diputada de Catalunya en Comú. Per l'altra banda, la diputada, en aquest cas, del grup socialista Units per Avançar, ens plantejava si creiem que el fons de cooperació local extraordinari que demanem és el suficientment ambiciós. Nosaltres vam demanar d'entrada que aquest fons de cooperació extraordinari tingués com a mínim la dotació que té el fons de cooperació local, com a mínim. És a dir, nosaltres no renunciem a res, l'única cosa que volem és no passar el temps i per tant volem una proposta efectiva. És evident que la setmana passada dins de la Coreco va veure la proposta des de la Direcció General d'Administració Local que assumia la Conselleria de Presidència
d'aquests 150 milions d'euros. A hores d'ara, aquesta és una proposta oficiosa dintre d'aquesta comissió, però no s'ha oficialitzat a hores en tot cas. El que necessitem els alcaldes i alcaldesses, més enllà de si són 128 milions, que és el que marcaria, o 127, que és el Fons de Cooperació Local, o són 150 o són 170, cada any, durant 2021, és que això es manifesti per poder tindre unes garanties de cara en aquests propers mesos, perquè el que estem en evidència permanent és que els ajuntaments, amb tot l'encotillament que tenim de la Llei d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, que tenim tot aquest anquilosament o encarcarament, nosaltres hem de reaccionar amb les necessitats i amb els rebrots ara actuals i amb totes les prevencions necessàries, hem de reaccionar reenfocant els pressupostos municipals. Per tant, hem de fer plenaris constantment per fer les modificacions de pressupost, per a no superar el dèficit pressupostari previst, per a tindre totes les mesures dintre del marc de la hisenda local. Però, en canvi, el que també reclamem al Govern de la Generalitat és este reenfocament del pressupost de la Generalitat, perquè igual que nosaltres, com a administració local, tenim unes prioritats i uns compromisos ciutadans que ens van donar una legitimitat ciutadana fa un any amb les eleccions municipals, que a hores d'ara estem trencant amb una certa fragilitat aquesta confiança per la situació excepcional que estem vivint, el que no s'entén és que no es reconfigurin aquestes situacions també. Per tant, quan nosaltres parlem del Fons de Cooperació Local Extraordinari, no és un tema tant de quantitat que com a mínim fiquem aquesta del Fons de Cooperació Local, sinó és un tema de celeritat, i de tindre clar quins instruments per a no haver d'hipotecar encara més el que són els compromisos de la ciutadania del pla de mandat de cada corporació municipal per a l'any 2020, per una banda. Per l'altra banda, que és un tema que es parla poc i que dintre de les preguntes crec que s'ha insistit poc, és aquest fons de compensació, que en cap moment nosaltres volem que s'assumeixi dintre del Fons de Cooperació Local Extraordinari. És a dir, totes aquelles mesures que s'han hagut de prendre per dictat de la instrucció normativa, ja sigui en aquest cas i que les corporacions locals hem hagut d'assumir, això s'ha d'assumir per dintre d'aquests fons estructurals que arriben des de l'Estat a la Generalitat. Per tant, això és evident. I amb el tema, el diputat Aragonès, amb el tema de les multes durant l'estat d'alarma, no és un tema recaptatori. No sé si m'he explicat bé, en tot cas ho perfilo perquè no es malinterpreti la vocació del que deia. En aquest cas, les policies locals han fet durant l'estat d'alarma una funció extraordinària, i essencial. Totes les dotacions i ingressos provenents de gran part de les multes de les policies locals s'ha reduït a la mínima expressió. Les hores extraordinàries els hi hem de pagar com toca i com pertoca, però a més la seva gestió no deriva en una recaptació directa a la pròpia corporació local, sinó que deriva a la Generalitat. No diem que es recapti, el que diem és allò que realment i efectivament s'acabi recaptant ha d'anar a les corporacions locals sempre i quan la emissió de l'acte hagi derivat de la corporació local a través de les seves policies locals, perquè també és un punt de dignitat, perquè al final la pròpia policia local ha fet una feina exemplar i seria derivar la seva feina. Per tant, i tot això, totes aquestes premisses d'un fons de cooperació local extraordinari, el fons de compensació, el que és les multes o el que seria la recaptació de multes, o també el que és la repriorització dels FEDERs, que és un altre tema que també crec que era la diputada del Partit Socialista que comentava, són temes que nosaltres hem ficat damunt la taula reiteradament. Per tant, reunions, deia l'efectivitat de les reunions. Reunions n'hi ha hagut moltíssimes i durant aquests 4 mesos jo crec que la Olga Arnau, la presidenta de la federació, jo mateix hem establert un nucli familiar telemàtic, perquè hem estat a totes les reunions agudes i per haver. T'he vist més a tu que a la meva família. Veus? A totes les reunions agudes i per haver, i en aquest cas amb els diferents departaments de la Generalitat, amb els diferents consellers, amb diferents secretaris, amb tothom. Nosaltres el que sempre hem dit, i crec que la Olga ho compartirà amb mi, el que sempre hem dit és que hem de buscar un criteri d'eficiència. No perquè ens convoqueu més, arribarem a més resultats. I per tant, ja estem contents que ens convoqueu, ja estem contents que cada setmana ens veiem amb el conseller d'Afers Socials, o amb el conseller d'Educació, o amb la consellera de Presidència, ja estem contents de poder parlar, però el que volem és un full de ruta més acordat i més clar, i una, que és el que deia abans el primer punt o el segon punt de propostes, una codecisió. És a dir, nosaltres no volem
i ho hem dit durant 4 mesos, no volem informació, que també la volem, per empoderar-nos, no? La pròpia informació, les dades de salut, o les dades que en aquest cas ens donen cobertura per a no ser, per a tindre aquest punt de desenvolupament i implementació de les funcions dels alcaldes i alcaldesses, però sí que el que volem és codecisió. És a dir, aquesta bilateralitat, jo crec que durant l'estat d'alarma ha tingut un pas important cap al davant. I, per tant, ens han tingut en compte. Hem donat informació, hem rebut informació, però ens hauria agradat més participar de les decisions, no? Per dir-ho així, amb aquesta d'això. I per tota la transparència, doncs, per exemple, des de l'Associació Catalana, també amb molts documents conjunts amb la Federació de Municipis, hem anat publicant totes aquelles qüestions perquè quedin escrit i quedi testimoni fefaent, totes aquelles qüestions que hem anat plantejant, més enllà del decàleg de reactivació o el manifest de les entitats locals, tot això ho tenim publicat en una secció web institucional, doncs les cartes del president de la Generalitat amb les reclamacions que toquen, o les cartes del president de l'Estat, o les cartes dels diferents ministres o consellers. Per tant, amb tota la transparència ho hem volgut també traslladar per donar-li no només poder dir hem fet no sé quantes reunions, sinó poder fer un checklist de, al final, què hem aconseguit i què no hem aconseguit, donar les reivindicacions que tenim. Per tant, nosaltres com a Associació Catalana de Municipis, més enllà d'avui que us expliquem els grups parlamentaris, més enllà que vam donar compte el Comitè Executiu de l'ACM el passat dilluns, aquesta setmana propera començarem una campanya dedicada al món local, i ho anuncio ara aquí, començarem una campanya que va dirigida en 3 parts. Una és l'estudi que us deia dels superàvits i romanents i que, per tant, per acabar aquest estudi. L'altra és la part infogràfica, mediàtica, per tal de donar compliment a la ciutadania perquè entengui, poder-nos explicar millor, perquè entenguem la necessitat de donar la cobertura de la sostenibilitat financera als ajuntaments. I aquí entra tot el tema de romanents de tesoreria, tot el tema del fons de cooperació local extraordinari o tot el tema del fons de compensació d'altres mesures. I per última, també una moció als ajuntaments perquè els ajuntaments també puguin certificar la seva voluntat que totes aquestes mesures de sostenibilitat financera puguin anar lligades directament. Per tant, què vol dir això? Doncs que haurem de tindre una resposta efectiva i clara tant per part del govern de la Generalitat en les mesures que reclamem com per part del govern de l'Estat en les mesures que reclamem. No sé si m'he deixat... Sí, també el diputat de la CUP em preguntava pel tema de la llei de contractes, perdó, pel tema de l'afectació dels contractes d'acord al Real Decret de l'estat d'alarma, i en aquest cas crec que amb la intervenció del diputat del Partit Popular es contesta perfectament, perquè en aquest cas la suspensió de contractes a proposta dels contractistes, tal com marcava el decret d'estat d'alarma, el decret derivat de l'estat d'alarma, el que fa és que després es poden reclamar aquelles compensacions salarials i que, per tant, si no hi ha un acord previ amb el contractista, tot això els ajuntaments a hores d'ara no ho poden quantificar, però de cada final d'any, amb els reequilibris econòmics de les concessions administratives o per les pròpies suspensions de contractes de serveis, no per acord pactat, podran reclamar aquestes indemnitzacions, que serà un forat més o un valor afegit més dintre dels sobrecostos que estem assumint. En qualsevol cas, aquesta és la situació i, per tant, no sé si hi ha resposta pràcticament tots, i en qualsevol cas també el diputat de Ciutadans comentava que es ficaven a disposició per a poder parlar d'aquests temes necessaris amb el món local. Jo no ho faria només amb Ciutadans, sinó que sapigueu que com a Associació Catalana de Municipis estem oberts a tots els grups parlamentaris a poder parlar amb tots, perquè al final la construcció i la reconstrucció s'ha de fer des de la bona voluntat i des de la transversalitat de totes les opcions polítiques, i per això com a associació de municipis a total disposició del que faci referència i el que faci falta. Gràcies.